i amb una sol·licitud de feina perfectament establerta. És a dir, no presenten aquest problema administratiu i, per tant, no donen lloc a tot el trasbals que viu la gent que està en una situació diferent. Aquesta és la raó. El problema del CIMA no és un problema administratiu burocràtic, és un problema molt més profund. Senyor fiscal, senyor defensor, la sala entra en recés.
el fenomen del racisme és un fenomen poc menys que universal. Si vostès fan una repassada general al que és avui per avui el mapa polític del món, veuran que la majoria de conflictes són conflictes que tenen una base ètnica. A Àfrica, no només el cas de l'apartheid d'Àfrica, sinó el cas de, per exemple, les lluites de Sud-àfrica, les lluites entre, no sé, fa poc, a Burundi, Tutsis i Hutsus, que va ser una cosa tràgica, amb milers de morts. Per exemple, el tema de Palestina és un tema també de conflicte interètnic. Conflictes com pot ser Filipines, la guerrilla filipina, com pot ser el tema de Birmània, com pot ser la guerra de Cambodja, són problemes que amaguen qüestions de tipus ètnic. A Europa mateix, el problema que anomenem de les nacionalitats és un problema ètnic. El problema de l'Ulster és un problema ètnic i, naturalment, el fenomen del creixent racisme de països com Alemanya, pensin en el recent èxit del Partit Republicà, o com el fenomen Le Pen, o com el fenomen del National Front a Anglaterra, són fenòmens racistes. Als Estats Units hi ha racisme, tothom ho sap, però el problema dels indis a Sud-amèrica és un problema racista, és un problema de racisme. Únicament el que els vull dir és que el racisme és un fenomen poc menys que universal, del qual no som més que una modesta part, i que és conseqüència, com espero que veurem, d'unes coordenades socials ben particulars i ben concretes, que no tenen res a veure amb que els homes siguem naturalment racistes, sinó que hi ha algú que potser tingui interès en què certs grups socials estiguin dividits en nom del racisme. És un raonament molt senzill, si ho pensen. Però en qualsevol cas, pensin que si no fóssim racistes els catalans ens creuríem millor que els francesos, que els italians que discriminen, en aquest cas al nord, els obreis del sud, seríem diferents els habitants, per exemple, d'Alemanya, que tenen desconfiança vers els turcs, però aquest fenomen és avui, per avui, poc menys que universal. I a Europa, amb el fenomen de l'atur pel mig, encara més. En fi, simplement, si som racistes és perquè no som cap excepció, perquè avui per avui tothom, arreu del món, és racista. I perquè el racisme és un fenomen universal, amb unes causes que no tenen res a veure, insisteixo, amb l'esperit natural de les persones, sinó en condicions socials particulars. En fi, l'argument en qualsevol cas espero que sigui prou eloqüent i contundent. No som cap excepció. El racisme és un fenomen a tot arreu generalitzat. I Europa, avui per avui, ho és, indiscutiblement. Ja el dic, si fan una repassada del que és la premsa, simplement agafin la premsa, la major part de conflictes que hi ha tenen un suport ètnic, un suport de conflictivitat, de competència, molt sovint, entre grups culturals definits. Jo, en fi, voldria que tinguessin en consideració molt en primer terme aquest argument. No som cap excepció, en absolut. Som un país com altre qualsevol, amb problemes, entre ells el del racisme, com altre qualsevol país d'Europa. I en aquest cas, França, insisteixo, Alemanya, Anglaterra, són punts de referència que no cal oblidar. Queda incorporada, per tant, també aquesta prova documental. Aquesta prova documental, senyor president del Ministeri Públic, que és una corrua de sofismes, naturalment. Jo no he vist en aquestes imatges que ens ha fet avinent el Ministeri Públic cap ni una que es produís a Catalunya. No n'he vist cap. He vist... Perdoni, senyor fiscal, estic en l'ús de la paraula. He vist una sèrie de seqüències que es produeixen a altres indrets del món, en altres països, on potser sí que n'hi ha de racisme. Però a Catalunya no n'hi ha de racisme. Insisteixo en aquest tema. Molt bé, passem doncs a la seva segona prova documental. Sí, senyor president. Aquest ministeri, aquesta defensa, voldria fer avinent una declaració que, des del nostre punt de vista, és prou significativa. Hem parlat de la població de color a determinats indrets del Principat, però un dels eixos vertebradors de tot el que en podríem anomenar problemàtica de marginació és la societat gitana. I jo voldria que les senyores i els senyors membres del jurat veiessin les declaracions de persones d'aquesta comunitat que expressen les seves inquietuds, certament, però posen de manifest de manera molt clara la seva plena integració a Catalunya i la seva identificació amb el nostre país. Vegin, per favor, aquestes imatges i aquestes declaracions. ¿Cree usted que los catalanes somos racistas? No, en general, no. ¿Puedo generalizar o no? Hay algún grupo minoritario que sí, en general no. Absolutamente lo único que tengo que decir es lo que ha dicho mi compañero, que por unos lados sí y por otros no. Bueno, para mí la respuesta es que particularmente yo no he sentido ningún tipo de discriminación. Donde realmente los catalanes no somos racistas y en ningún momento nos sentimos marginados. Vostè, com gitano, creu que els catalans són racistes? Bueno, en principi jo soc català, de procedència andalusa i de raça gitana. Per tant, jo mai he sigut racista ni crec que siguin racistes els catalans com a poble. Em podria dir, si us plau, quin tipus d'activitat desenvolupa vostè? Sí, jo treballo en la Generalitat i la meva activitat és en la ciutat de Santa Coloma,
doncs nosaltres treballem per al benestar social, pel Departament del Benestar Social, i desenvolupem una tasca nosaltres d'informació a tota la població, sense ningú tipus de discriminació, d'on l'informem, gestionem, tramitem qualsevol tipus de documentació i també estem una mica a la vora de les entitats de Santa Coloma per a la seva tasca com a entitat sense finalitat de lucre. Ja ho veu, senyor president, un ciutadà de raça gitana perfectament integrat que, a més, té responsabilitats en el govern autònom de Catalunya. Volen més integració? Però és que el problema al que fa referència al Ministeri Públic és diferent. És que no té res a veure amb les seves conclusions o a les conclusions que pretén assolir. Mirin, si hi ha un poble identificat, per exemple, plenament amb la raça gitana, posant la raça gitana com a exemple, tothom convindrà amb mi que és Andalusia. Hi ha una simbiosi perfecta entre l'esperit andalús i l'aportació que la raça gitana ha fet en aquesta societat. Doncs fa un parell de 3 anys, a Martos, a la província de Jaén, es va produir un fet absolutament significatiu que sí que podríem tipificar com claríssimament racista. Es varen cremar fins i tot vivendes de gitanos a Martos. Aquest és un fet execrable. Aquest sí que és un fet que es podria tipificar com a racista. I això es va produir dins d'una societat com l'andalusa, perfectament identificada amb els corrents culturals de la raça gitana. Escoltin, i aquí, a Catalunya, mai ha tingut lloc una cosa d'aquestes característiques. Jo el que vull és que vostès ho tinguin molt clar i que hi prestin molta atenció a aquestes declaracions que hem vist ara i a les dels testimonis que vindran a continuació. Jo els prego als dos, brevetat, per favor. El problema està claríssim. Els andalusos són els racistes. Ja ho deia jo, home, que al final ho diria. Senyor fiscal, aquesta defensa no ha emprat cap tipus de sil·logisme concloent amb el que vostè acaba de dir. És una interpretació del fiscal. Molt bé, ens vol presentar el seu segon testimoni, senyor fiscal, ràpidament. El senyor Ignasi Riera, escriptor i diputat al Parlament de Catalunya. Senyor Ignasi Riera, sisplau. La secretària li prendrà jurament. Alci la mà dreta. Promet dir la veritat, tota la veritat i res més que la veritat? Sí, ho prometo. Segui, gràcies. Com vulgui, senyor fiscal. Senyor Riera, un exemple inequívoc de que no som gens ni mica racistes. Un veí de Tordera dispara contra un jornaler africà perquè li molestava la seva presència. Això és del País de fa alguns dies. Què en pensa d'aquest assumpte que estem parlant avui? Que jo crec que s'ha tractat de limitar la problemàtica del racisme a un racisme burocràtic i administratiu. Jo crec que efectivament hi ha racisme burocràtic i administratiu, però és que hi ha més coses. Jo tinc una mica la impressió que molts potser ignoren en quina situació viuen i treballen en aquests moments molts col·lectius a Catalunya. Jo he estat al Montsià, jo he estat a la Selva, jo he estat a Santa Coloma de Farners, jo he estat vivint al Baix Llobregat i veient en quines condicions d'habitatge, de contractes laborals i de llibertats polítiques viuen molts col·lectius de treballadors africans. Jo això ho he vist. I aleshores, si es vol dir després de tot això, malgrat tot no hi ha racisme, diguem-ne una altra cosa, però no ens enganyem. És clar, naturalment, la pregunta t'obliga a contestar no hi ha racisme, perquè quan a un poble li pregunten vostè és dolent, no, jo sóc bo, però en canvi si actuo malament, per què vull dir que sóc bo? Hi ha molts catalans que no són racistes i això és evident, però n'hi ha que són racistes i el que hi ha és un perill latent d'un racisme creixent, sobretot en l'aspecte de defensa de les llibertats d'altres. Doncs hem de concluir que creu que el racisme és un fenomen creixentment palpable a Catalunya i creixement perillós, òbviament. A tota Europa. En aquests moments els comportaments polítics europeus queden cada vegada més determinats pel fet que existeix aquest racisme. És curiós que en aquests moments el Consell d'Europa ho estigui estudiant seriosament. Aquí és una mica l'únic país on tothom diu no hi ha racisme, però en canvi a qualsevol emissora i després de fer un comentari de ràdio, i parlo per experiència personal, engegues, obres el micro i la gent et comença a dir no, és que és clar que sóc racista perquè si no ens ataquen, no, és que és clar que sóc racista perquè si no ens treuen els llocs de treball. Home, què vol dir això? Podem naturalment continuar dient que no n'hi ha, però és que em penso que és molt més sa per al conjunt del país reconèixer que tenim un perill creixent de caure en el racisme, justament perquè això ens ajudarà, d'acord amb les millors tradicions del nostre poble, a evitar que aquest racisme prosperi. Digui'm una cosa, hi ha un
un dels articles, el 6è article del nostre Estatut d'Autonomia, que diu que són catalans, o sigui, gaudeixen de la condició política de catalans els ciutadans que, d'acord amb les lleis generals de l'Estat, tinguin veïnatge administratiu a Catalunya. Sí, però amb compte, perquè els ciutadans espanyols que tinguin veïnatge a Catalunya, aleshores jo crec que no es pot comparar en cap cas la situació de les primeres migracions. L'alcalde de la ciutat on jo visc, que és nascut a Còrdova, per exemple, té plenitud de drets polítics. I, en canvi, en aquests moments, el representant del col·lectiu negre que ens ha parlat abans no està en situació legal de ser alcalde del seu poble, per tant, de representar políticament els problemes que té. Esclar, això què passa? La indefensió legal. Per exemple, quan arran dels avalots que va haver-hi a Barcelona fa 2 anys, exactament un mes de febrer, si no recordo malament, va haver-hi la detenció de molts negres, van veure en quines condicions es trobaven els negres. Per exemple, a l'interior de les presons, com estan vivint els negres? Estan vivint igual que els blancs? Jo, aquests dies, en tant que diputat i en tant que parlamentari, he hagut d'interessar-me molt per la situació de les presons. Són informes objectius de les conselleries de Justícia, de la Generalitat i del conjunt de les presons que ens expliquen aquesta discriminació efectiva. Repeteixo, això en podem dir d'una altra manera, en podem dir com vulguem, però evidentment el fenomen és aquí. I a mi el que em sabria molt greu és que fóssim un poble tan estúpid que volgués negar les realitats en nom, naturalment, de quedar més contents amb les autodefinicions que ens donen. Se'n recorda que tan famós de són catalans tots els que viuen i treballen a Catalunya? Sí, jo prefereixo molt més... Com xiste era interessant. Sí, no, els que tenen veïnatge a Catalunya. Els que tenen veïnatge a Catalunya. Molt bé, acaba l'interrogatori. És el seu torn, senyor defensor. Crec recordar, senyor Riera, haver-lo sentit dir ara fa un instant que tenim el perill de caure en el racisme. Per tant, si tenim el perill de caure, vol dir que no ho som de racistes. A veure, un moment. Tenim el perill de caure-hi perquè una part del nostre cos social ja és racista. He dit i tornaré a dir que no tots els catalans són racistes. Això seria una simplificació. Vostè, senyor Riera, és racista? No, no n'he estat mai. Precisament per això he dit que no tots els catalans són racistes. Què el fa pensar, senyor Riera, que vostè no és racista i els altres sí? Les respostes objectives i les dades objectives. És a dir, jo he tractat en la meva situació, en el meu comportament privat i públic, d'evitar allò que molt sovint és una tendència natural de creure't superior a d'altres races i, per tant, de discriminar. He tractat d'evitar-ho. Segur que en molts casos, en la meva manera d'expressar-me i en la meva manera d'actuar, he caigut també en rampells racistes. I vostè creu que aquesta és una actitud, diguem-ne, generalitzada en el nostre país? Miri, no voldria en aquests moments fer ciència-ficció. Mentiria si li digués, és una actitud d'un 80%, d'un 75%. Però els esdeveniments de fa poques setmanes ens fan pensar que en tot cas és una actitud molt més present del que fins ara creiem. Repeteixo, no jugaré al joc de dir quin percentatge de ciutadans en aquests moments ja estan immersos del tot en el racisme. Quina és l'actitud d'una persona, diguem-ne, racista envers a qualsevol altra, d'una altra ètnia, d'una altra raça? Com es manifesta? En primer lloc, fent una actitud de segregació efectiva, per exemple, urbanística, per exemple, en forma de condicions de treball, sobretot amb una actitud de connivència i de complicitat amb les mesures objectives de marginació. I d'explotació. Òbviament, i de marginació. I això, senyor Riera, no es produeix també entre individus de la mateixa raça? Vull dir, aquesta explotació de molta gent sense escrúpols, que n'hi ha, i n'hi ha de racistes, també. Aquesta defensa ho té assumit, però són grupúsculs molt petits. Aquesta actitud de dominació, d'explotació, no es produeix també amb gent del país? Per desgràcia, molt menys, o per sort molt menys, anava a dir, perdó, per desgràcia, per sort molt menys. Per què? Perquè els del país tenim uns representants legals electes i uns sindicats electes i la possibilitat d'anar a tot el tipus d'instàncies legals que nosaltres hem elegit. Mentre que els de fora això no ho tenen i, per tant, el seu estat de defensió comparativament és molt més gran que no pas el nostre. Digui'm només una cosa per acabar, senyor Riera. Vostè és parlamentari electe al Parlament de Catalunya. Vostè no creu que la llei ha de regular la presència d'individus de qualsevol tipus de raça que vulguin venir a viure a casa nostra? La llei sí, però una llei més justa també. Vull dir que el nostre, molt dels parlamentaris que en aquests moments som a Catalunya, en el Parlament de Madrid vam dir
no a l'actual llei d'estrangeria, sí a una llei que reguli la situació dels És a dir, que estrangers s'ha a de Catalunya. modificar aquesta llei. Però vostè què prefereix? Que no se n'apliqui cap o que s'apliqui aquesta de moment? Com ha dit abans el representant dels col·lectius negres, evidentment que se n'apliqui alguna, però que a més que s'apliqui, que s'apliqui. però, senyor Les Riera- denúncies és que en aquests moments no s'apliquen, prova d'això és que a través de la nostra activitat parlamentària, una vegada i una altra diem com és que no s'han aplicat aquests mínims de la llei d'estrangeria. Ja, però vostè que és legislador sap que la llei està per ser aplicada. Sí, i el problema meu és que quan no hi ha voluntat política d'aplicar-la és que no hi ha justament voluntat. Per què no hi ha aquesta voluntat política? Perquè el polític està molt atent en allò que ressona a la societat. I com que sap que un sector d'aquesta societat no dona suport a la seva lluita per la justícia en aquest punt, precisament per això no pressiona prou. Gràcies, senyor Riera. No faré més Molt preguntes. bé. Gràcies també, senyor Riera. Pot tornar al seu lloc. El fiscal ens presentarà... Perdó, el defensor ens presentarà ara el seu segon testimoni. Sí, senyor president, crido a declarar el senyor Juan de Dios Ramírez Heredia, parlamentari europeu. Senyor Juan de Dios Ramírez Heredia. Sisplau, la secretària li prendrà jurament. Alci la mà dreta. Prometi la veritat, tota la veritat i res més que la veritat? Ho prometo. Segui, sisplau. Quan vulgui. Señor Ramírez Heredia, ¿conoce usted este periódico? Le conozco y además le tengo un especial afecto. ¿Qué es este periódico? ¿Quiere contárselo a las señoras y a los señores miembros del jurado? Es un órgano de expresión de la Unión Romaní, la gran federación que aglutina hoy por hoy a la inmensa mayoría de las asociaciones gitanas españolas. ¿Dónde se edita este periódico? Se hace en Barcelona. Se hace en Barcelona. Senyor jutge, si el vol passar a las señoras y los señores miembros del jurat. Molt bé. Usted, señor Ramírez Heredia, es parlamentario europeo, lo fue con anterioridad en las Cortes Generales del Estado. Por lo tanto, no es usted una persona que podamos decir discriminada en ningún sentido. Al contrario, tiene usted un peso específico en la sociedad en la que vive. Y eso siendo gitano, porque no lo habíamos dicho antes, pero usted es gitano. Constituyendo para mí el principal orgullo de mi vida. Usted es, además de gitano, andaluz. Cierto. Usted nació en Cádiz. Y andaluz de los que ejercen de tal. A los 23 años llegó usted a Barcelona. Cierto. ¿Quiere contarme usted esa experiencia, señor Ramírez Heredia? Bueno, llegué a Barcelona como tantos otros emigrantes españoles, teniendo la mirada puesta en Cataluña, porque Cataluña representaba para mí, en aquella época soñadora de mi vida en Andalucía, la tierra donde podía lograr la culminación de todos aquellos objetivos que como chaval joven soñaba en mi tierra. ¿Y lo consiguió? Lo he conseguido. Lo he conseguido de tal forma que para mí la identificación, como decía Unamuno, entre el hombre y la tierra que le vio nacer, que es Andalucía en este caso, ha tenido su mejor prolongación en esta tierra donde he logrado culminar buena parte de esos objetivos y donde se han sentado las bases de otros objetivos más ambiciosos que esperamos algún día ver realizados. Por lo tanto, señor Ramírez Heredia, no estaríamos equivocados si dijésemos que aquí en Cataluña la igualdad de oportunidades existe. Por lo menos no se limita en virtud de una raza. Bueno, con la primera parte no puedo estar de acuerdo. Yo creo que la igualdad de oportunidades, lamentablemente... Evidentemente, pero no constituye un detrimento importante el hecho de pertenecer a una raza o de pertenecer a otra a la hora de acceder a esa oportunidad que uno pretende. Evidentemente, al menos formalmente no, por supuesto. No obstante, si me lo permite usted, a mí me gustaría que el jurado fuera consciente de algo muy importante que puede distorsionar extraordinariamente lo que está aconteciendo en esta vista. Y es lo siguiente. Aquí no se está juzgando comportamientos concretos de unos individuos. Por lo visto se está juzgando a todo un pueblo. Sin embargo, el discurrir de los testimonios que hasta ahora he tenido la oportunidad de escuchar no tienen nada que ver con el objetivo fundamental del juicio. El juicio es, ¿los catalanes son racistas en su conjunto, sí o no? ¿Usted qué diría, señor Ramírez Heredia? Evidentemente que no. Y además con argumentos que por otra parte para mí son connaturales a mi propio devenir político y social. Dígalos. Yo caería en el peor o en la peor de las incongruencias si ahora alegremente dijera que todos los catalanes son racistas, porque he consagrado mi vida precisamente a evitar que los demás digan que todos los gitanos somos ladrones, somos vagos o somos maleantes. Por lo tanto, si yo dijera que todo el pueblo de Cataluña, el conjunto del pueblo de Cataluña, es un pueblo racista,
estaría dándole la razón, al menos a los que han dicho hasta ahora que los gitanos todos somos un grupo de indeseables. Sin embargo, insisto, no es ese el tema que se está discutiendo hoy aquí. Aquí se está diciendo si hay o no hay comportamientos racistas. Y entonces, señor letrado, yo me pondría junto al fiscal, obviamente. Porque comportamientos racistas sí que se están dando en Cataluña. Muy localizados, y muy algunos puntuales. ciertamente muy graves. Racismos de toda índole. Pero de ahí a decir que todo un pueblo es racista, al margen, diríamos, de la interpretación científica, que estaría dispuesto a suscribir desde el punto de vista de la diferencia de culturas, de etnia, de color de la piel, desde un comportamiento humano, creo que esa acusación es muy grave. Si partimos de la base de que decirle a alguien racista, como mínimo es insultarle, no es ningún piropo, creo yo, decirle a alguien racista. Evidentemente. Catalogar a todo un pueblo, a un colectivo de ciudadanos y de ciudadanas como racistas, me parece como mínimo una ligereza. Senyor Ramírez Heredia, muchas gracias. No faré més preguntes. Sí, el seu torn, senyor fiscal, breument. No es una ligereza. Usted sabe que cuando hay brotes de racismo, quiere decir que hay un elemento de cultivo que permite que haya brotes. Nunca son aislados los brotes, aunque lo parezcan. Es evidente. Por otra parte, yo he visto lo que su pueblo ha sufrido en este país. Y usted no puede decirme que en Cataluña la inmensa mayoría de catalanes no desconfían de su pueblo. La inmensa mayoría de catalanes, como mínimo, con respecto al pueblo al cual usted pertenece, son racistas. Y usted no me puede decir que no. Pues yo sé que usted no me puede decirme que no. Yo no tengo que decir, señor fiscal, que comportamientos racistas inequívocamente los hay, y soy el primero que los he denunciado en situaciones mucho más difíciles de las que puedan ser ahora, cuando en este país no había libertades políticas ni posibilidades de poder alzar la voz contra unas instituciones opresoras como han sido las que durante tanto tiempo han ahogado los anhelos, no ya de los gitanos, de todo el pueblo español y del pueblo catalán. Por lo tanto, desde ese punto de vista estoy muy tranquilo. Y he levantado mi voz desde el Parlamento Europeo contra mi propio pueblo andaluz también, cuando allí se han dado comportamientos racistas. Sin embargo, decir que toda la ciudadanía de Cataluña o toda la ciudadanía de Andalucía son racistas, usted y yo podríamos aducir aquí cantidad de ejemplos escalofriantes. Me ha gustado mucho su intervención enfervorizada de antes, cuando defendía justamente a los más pobres y a los más humildes. Ahí estaré siempre junto a usted. Pero simultáneamente también hay que tener, pienso yo, un respeto a esa cantidad enorme de personas que constituyen tal vez una mayoría que usted y yo desconocemos, pero que está ahí, que seguro nos tiende la mano con simpatía y que no le importa estrechársela a un gitano o a un negro. Llevaré la discusión a otro nivel, un nivel científico. Usted conocerá, por ejemplo, los trabajos de Lévi-Strauss, Raza y Cultura, Raza e Historia. Según estos, y usted me consta que piensa así, todos los pueblos son racistas. Desde un punto de vista científico, por supuesto, quedo de acá. Todas las y etnias, hasta sociológico. Señoras y señores de la ciudad, todos los pueblos son racistas. Es más, un pueblo subsiste únicamente en tanto que sea capaz de mantener un cierto grado de racismo. Protesto, senyor jutge. De cualquier forma... Està arribant a conclusions que no es corresponen amb les declaracions de que mi amigo Juan de Dios, en cualquier caso, reconozca que, en efecto, las tendencias científicas que hoy en antropología estudian el fenómeno del racismo constatan de que, en efecto, todos los pueblos, todas las etnias son naturalmente racistas, o como mínimo tienen el prurito, digamos, la tendencia a ser racistas, por una razón muy sencilla, porque una etnia o una cultura solamente subsiste si está convencida de una forma o de otra que es superior a las demás. ¿Té alguna altra pregunta que fer? A mí me gustaría, si me lo permite, Sí. señoría, brevísimamente. Molt breument, sisplau. Sí, porque lo último que el señor fiscal ha dejado en el aire también se puede prestar a interpretaciones falsas con el objeto último de este juicio. Porque no estamos hablando del racismo científico que estoy dispuesto a afirmar con usted. No se trata en este caso de dilucidar si el mundo, la sociedad en su conjunto, no ya los catalanes, son o no son racistas. No habría discusión entonces. Aquí estamos hablando de un racismo que representa el ataque directo a un colectivo, que representa el negarle a unos ciudadanos concretos esas igualdades de oportunidades que son tan discutibles. Esto creo que el jurado lo debe tener en cuenta. Molt bé, moltes gràcies també, senyor Ramírez Heredia. Gràcies. Puede regresar a su sitio. Ha arribat el moment de les conclusions definitives. Senyor fiscal, senyor Manuel Delgado, un minut pel fiscal, un minut pel defensor, per favor. La meva tesi és molt senzilla. Efectivament, primer, el fenomen del racisme és un fenomen que es dona entre les classes populars i, en certa forma, hi ha gent, jo mateix, que pensa que és una estratègia mitjançant la qual els que controlen la situació, els que manen, per entendre'ns, permeten tenir aquestes classes populars dividides. És una vella teoria que jo ara vinc aquí a repetir. D'altra part, totes les cultures i totes les etnies són sempre, naturalment, tendeixen com a mínim cap al racisme. Jo, per exemple, el meu cognom em delata,
Jo he vist com el meu pare deia en xarnego una vegada. I després jo he sentit el que significa ser confós amb un treballador espanyol a la frontera suïssa. I també cal dir-ho, a l'Emili vaig descobrir, senyors, que jo no era català ni espanyol. A l'Emili jo era un polaco. Fantàstic, imagini, jo polaco. Doncs jo a l'Emili era un polaco. Tothom és racista. La potència és sempre present. Per entendre'ns, cada poble té sempre dues vies. La via de l'amistat, de la cooperació, de la fraternitat, de la col·laboració, i la via de la intolerància, de la intransigència, del fanatisme. Per entendre's, aquestes dues vies són sempre factibles i sempre hi ha raons històriques i socials que fan optar per una o per l'altra. Si jo els demano que declarin que el poble de Catalunya és racista, en certa forma estic demanant-los una autoinculpació, que també m'inclouen a mi. Però, en fi, vostè dirà, per exemple, senyora, que vostè no és racista, però ja sap aquella pel·lícula que feia l'Space Tracy i la Catherine Hepburn, si un dia el seu fill li vingués a casa amb una noia gitana i tal, no sé, potser estava que sí que era una miqueta racista. És fàcil dir que no som racistes, però el raonament que els hi faig, en el fons, és ben senzill. A Catalunya hi ha racisme. I a Catalunya implica dir això, que el nostre poble, nosaltres, som racistes. Però si volem combatre el racisme, aquesta repugnant lacra de la condició humana, si volem combatre el racisme, el primer que hem de fer és reconèixer que existeix. La millor forma de no combatre els problemes és negar-los. Per tant, i en conseqüència, els demano que ens declarem racistes, com aquest primer pas indispensable per deixar de ser-ho. I això també implica una cosa, que de pas pensem per un altre dia que potser també caldria reflexionar sobre a qui li interessa que siguem racistes. Però això és una altra història. Per ara res més, senyors. Molt bé. Senyor defensor, un minut també per vostè. I 20 segons, vaja, com el fiscal. I senyors membres del jurat, jo crec que ha quedat abastament demostrat que el que el fiscal palesa, el que el fiscal proposa, les consideracions que fa, estan directament relacionades amb problemes de marginació, és cert. Amb problemes de marginació que provenen de l'atur, que provenen de tota la problemàtica que rau a l'entorn de les persones que estan buscant un punt de suport per projectar-se, per sortir del lloc en el que es troben, per sortir de la misèria. I això és perfectament lícit, però les autoritats han de tenir cura en aquest sentit. Pensin-ho. Les autoritats han de vetllar per la seguretat de tots nosaltres. I d'aquí els problemes administratius que esdevenen amb molta freqüència i que han estat abastament esmentats a tot el llarg del procés. Això d'una banda. Escolta, com és possible dir que el poble català és un poble racista? Un poble que ha assumit la cultura romana, la cultura jueva, la cultura àrab, la cultura visigòtica i ben recentment la cultura andalusa a través de la corrent immigratòria que s'ha produït en el nostre país. I no han deixat passar els catalans aquest fenomen. L'han fet seu, l'han incorporat. Jo penso que aquest és un fet que s'ha de valorar com a fortament positiu i que qui digui que Catalunya és racista no sols comet un error, sinó que està atemptant perillosament a la imatge d'un poble que no s'ho mereix. Hi ha, efectivament, gent que constitueix una excepció i que sí és racista. Però ja ho dèiem al començament, hi ha gent de tota mena, però aquesta no és la generalitat del poble de Catalunya. Jo només els hi demanaria, senyores i senyors membres del jurat, que fessin una introspecció a cadascun de vostès i pensessin, jo sóc racista? Si la seva resposta íntima, sincera, és que sí, votin culpable, evidentment. Però si vostès pensen que no ho són de racistes, perquè vostès també són el poble de Catalunya, no són pas una excepció, diguin llavors el que els hi demano a tots ferventment, innocent. Moltes gràcies, senyores i senyors membres del jurat. Bé, senyores i senyors membres del jurat, tots estem pendents del seu veredicte. Si creuen que els catalans podem ser acusats de racisme, hauran de dir culpable. Si creuen que no, hauran de dir innocent. La secretària anirà prenent nota dels seus vots individuals. Quan vulguin. Innocent. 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 Culpable. Culpable. Innocent. Innocent. Culpable. Innocent. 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 Ens vol donar el resultat? Sí, senyoria. 9 vots a favor de la innocència i 3 a favor de la culpabilitat. Efectivament,
Aquest Tribunal Popular ha declarat, per tant, els catalans en primera instància innocents de l'acusació de racisme. Ara vostès, com sempre, tenen l'última i inapel·lable paraula. S'aixeca la sessió. El resultat definitiu d'aquest judici sobre els catalans i el racisme depèn dels espectadors. Tots vostès poden donar el seu vot d'innocència o culpabilitat per l'acusació d'avui. Si creuen que els catalans som innocents de racisme, cal que truquin als telèfons 674-8012 i 675-5211. Si creuen que som culpables, han de trucar als números 675-2611 i 675-5311. Sempre amb el prefix 93 si truquen de fora la província de Barcelona. I no cal que esperin cap resposta. La seva trucada quedarà automàticament registrada, tant per la innocència com per la culpabilitat. Dintre d'una hora, Televisió Espanyola Catalunya emetrà el resultat definitiu.